porque fece e desfece ao mesmo tempo. Eu jogo por frente. E se eu jogo ofender, imagina que eu como líder de Estado, com algum tempo, compara com a forma de atuar e de apoiar as opções, com fé e o rio de outras coisas. Fica, pouco de emoção. Não baralhemos conceitos de tradução, sempre. Vindo logo. El pla general que vostè parla que es va manipular ja el 2002 i que parlava d'urbanitzar la roure i que no sé què ens ha ensenyat aquí, ho he deduït a l'Ulís d'esquerra, entre petit i d'esquerra avui. Però sí que li puc dir que això sí que és mentida, això, senyor Bruguera, perquè el pla general del 2002 no es podia moure l'àmbit. Mai es va moure l'àmbit. I vostè dirà per què? Perquè hi havia un conveni amb en Joan Lluís, de l'any perdona, que tenia un conveni assignat i no sap de què parlem i vam fer-ne el cap que no. Hi havia un projecte amb els senyors de Lluís que hi havia un conveni al qual no es podia modificar en absolut. L'àmbit va ser vostè que va modificar. El projecte, i ho diré una vegada més i no vull parlar més, el projecte Incasol, el poden roure. Perquè vostè hi va treballar en el pla general aquest. Hi va venir tot un any. Tot un any hi va venir treballant amb el seu company de grup, Miquel Massagú. Tot i que ell va votar al final a favor i vostè va votar contra. I pobre Miquel, així s'ha anat, no? Després, sàpiga que el pla general del 2002 contemplava tot el que és zona verda. El projecte d'Incasol contemplava zona verda, perquè vostè també ho sap, que hi va treballar-hi. I com podia ser això que diu vostè, que no hagués sigut així tal com ho digui? Allò era zona verda i vostè, amb el promotor, li va deixar fer. I una altra bestiesa enorme, per més una expressió, va ser, diguéssim, que l'urbanització d'aquest famós institut n'és junta amb una organització enorme que s'havia de fer en aquesta organització. Sí, sí, això anava coaligat. Coaligat. Les condicions eren que havien de fer els serveis per arribar a l'Estatut, a l'Institut, i sortir-la, evidentment, no? Mai en la vida s'havia de fer anar aquests dos projectes tan diferents junts. Junts perquè la prova es veu com anar. No s'havia d'haver salvat totalment. S'havia d'haver salvat. Nosaltres estem totalment en contra, i avui estàvem després de l'ubicació de l'Institut, per molts motius. L'estudi, hi ha un estudi de fa anys, i suposo que la proporció ha anat seguint la mateixa de creixement, que diu que una quarta part del municipi viu aquí al costat de la carretera, i que tres quartes parts viuen aquí, en aquest costat, que s'ha anat a la carretera. Home, si els que vam estar tan d'acord que la veïnada travessés quatre vegades al dia a la carretera, tant per anar a l'escola com a l'institut, o haguessin una veïnada petita, segurament que l'oferta hagués sigut una. Per això, a part de fer anar tres quartes parts del poble per costat, que hi ha una quarta part, el risc és molt gran. I, insisteixo, no tenia per què lligar-se el projecte d'aquest institut amb l'organització, macro-organització, incluint-hi amb tot el problema que vostè no va saber protegir gens i ni. Quan vostè parla amb un barbat, què farem amb un barbat? Home, jo no ho podré fer jo, escolti'm. Amb un barbat, vostès hi van anar a fer un meeting allà al repartit del 2003. I vostè, les eleccions van ser el 2007, estem al 2009, escolti'm, encara tenim temps, no? Vull dir, jo crec que el temps de les vaques grasses que pugui vostè haver apretat amb un barbat van estar del 2003 al 2007, sense fer-hi res. I ara nosaltres hem de córrer cuita, ara hi ha aquests problemes que no cal que els expliqui, hi ha molta gent d'aquí que ho sap, ara hem de córrer cuita perquè vostès no han fet res del seu punt. Jo puc fer altres preguntes, si tens altres preguntes. Què va fer vostè amb la C35, senyora Bruguera? Expliqui-ho. I després acabo dient que sempre s'emprèn la boca dient que els temes es tenen que treballar junts. Jo li vaig donar això de moda, senyor Pla General. Vam treballar junts, vam tenir molta paciència perquè vostè al final es podia ser un altre. Per la qual cosa vol dir que no, en fi, no es mereix pas perdre gaire el temps amb vostè. Urbanisme el té que fer l'Ajuntament, senyor Dirigiria, estic totalment d'acord. Urbanisme l'ha de fer l'Ajuntament. I els criteris que defensi l'Ajuntament, quan dic l'Ajuntament són vosaltres, l'equip de govern,
Són uns criteris molt diversos, però té que predominar sempre el sentit comú. I això que estic dient jo ara és lògic. Escolti, nosaltres farem el que cal i el que puguem. Potser no podem fer-ho, perquè ens costa que vostè es va mirar, però a l'institut hem de mirar que vagi a l'institut. I aquell fondal potser és un bon cap, vostè tingui per semblar pollant, que vostè va, no? Pins o una cosa d'aquestes. Però nosaltres creiem, i com que crec que estem a l'hora, que hem de decidir, creiem que aquest no s'ha enfocat bé la manera de fer creix el poble. Amb una escola condensada, urbanitzada, damunt de la Vila Vista, que ja veurem els problemes de funcionalitat que hi haurà, i amb un institut que hauria de recte per darrere a casa d'Antello hi ha exactament 60-70 metres lineals. Vull dir que la comparació que es fa en aquella zona tranquil·la que era fins ara, de nens que vindran de 3-4 espais que han de travessar 4 vegades a l'Ina Trapea, tot això, nosaltres, potser, no ho pots dir res, que estiguem un policial amb l'altre grup, abans estàvem amb vostès, no ho pots dir res, però no podem expressar la nostra. Ara, la forma de fer créixer el municipi, la forma de veure els equipaments com que tindrà, com que veig, és molt diferent del que tal que ho veu vostès. I només dic això, només dic això. Però que nosaltres, al poc temps que s'hi ha d'estar aquí en el equip de govern, intentarem trobar una nova situació de la policia. Sembla que ho fem una junta al càrrec abans. Però com que no sé si podria tornar a intervenir, ja els demano que quan fes que no. Hola, bona nit a tothom. Primer de tot, gràcies per les relacions. I de segon, al principi ja vull comentar el que tinc del programa de Festa Major, que us ho sap, molta gent d'aquí no sé si ho sap, el programa de Festa Major cada any el portava l'artista de la història de cultura. Aquest any, ben bé, no sap per què, bueno, ha vingut a festes. No tenim cap programa, però amb el Martí l'hem gestionat perfectament. I nosaltres vam entregar el programa a l'impremta i a Manu Vilella el 17 de juliol, on hi havia totes les entitats i havien presentat els escrits, que és l'únic que es dedica a l'Ajuntament, a demanar a les entitats que presentin els escrits, fer les fotografies dels hereus i famílies. El tema d'impremta, d'impressió, de gravar, això és tema de... Això és tema que fa tots els denunciants, és un tema i és una responsabilitat que agafa l'impremta. L'Ajuntament, aquest objectiu és cost zero, diguéssim, no es paga ni diners a l'Ajuntament. És la impremta que va recaptar els diners per fer l'objectiu. Des de la nostra regidoria i tots els membres ja hem estat a sobre, ja hem estat apretant, en Salvador està ben nerviós, i, però és un tema de retras propi d'ells, no ben bé culpa nostra, perquè nosaltres les entitats han sigut relativament puntuals, que és el que hem de primer de juliol, i llavors ja sabem que sempre van amb una setmana de retard, 15 dies, que anem a presentar l'últim. Mitjans de juliol, i el dia 17 el programa ja estava centrat i enviat com a Marbella, llavors hi ha el procés de col·lecció, etcètera, que porta el seu temps. I de segon comentar que el que són els cartells de Festa Major de l'Ajuntament són com a zero. Aquests cartells els que l'han pres a l'Ubí, que porten diverses orquestres, la que són una d'ells, el Volcán, i no es pot, l'Ajuntament no li ha costat cap cost a aquests cartells. Sí, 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 bueno, no han arribat i d'algun energat s'ha anat a l'escola. Gràcies a tu per donar-me aquí, doncs, que t'ho deixaré. Però la Natàlia s'havia expressat a mi, no sé per què, o aquest any no ho fa la regidoria de cultura, però és que té el micro. Es va decidir ja el febrer, març, que volia una regidoria d'aquesta, passa que... que no hi eres, però jo, que la cultura que t'ha dit, no ho fes. I demano disculpes, no sé si ho perquè hi he fet unes preguntes directes, interpretes que són directes. No, el programa, a veure, és maneres de dir una cosa, si vostès han après el regidor i encara han ficat la prova, no tenim això que sap pels programes, és complicadíssim.
I l'any 2006, ho he apuntat, l'any 2006 hi havia dues persones que ho passaven el primer dia de la Festa Major i alguns ho van dir passar la Festa Major. No ho dic al programa, és un... jo dic que és que hi ha de xorres. Hi ha molta altra cosa que hi ha per un moment.